Em van trucar per telèfon, em van enredar, em van dir que era de la meva companyia, resulta que era d'una altra companyia. Quan me'n vaig donar compte, al cap de 2 dies o el mateix dia, vaig trucar a la meva companyia i em van dir que m'havien donat de baixa. Em van trucar els que m'havien enredat i em van dir que tenien, que tindria una multa força grossa. Jo no dormia. Jo dic, em tallaran la llum, em tallaran l'aigua, jo no sé on dirigir-me. Tot era per telèfon i de molt males maneres. Fins que vaig anar a la Sònia a demanar auxili, perquè ja no em podia més. L'atenció divina. I després tot aquest papeleo per internet, i tot era a base d'internet, i jo no l'uso. O sigui, recomano que si hi ha algun problema, que hi vagin. Els problemes que jo tenia, o que poder jo els veia molt grossos, però jo no els sabia solucionar. I ells m'ho van fer.